Hola. Hola. Bueno, doncs començarem. Espero que se me senti bastant bé. Gràcies. Ara passaré el link. El de gaming català. Hombre, això és un follow. Moltes gràcies, Jaco. Trauré això, que si no veig una merda. Ara. Ui, que peix que estic. A veure si se'm dona bé la cosa. A veure com es veu això. Així. No es nota que és la primera vegada, no? Ah, vale, doncs ho he fet malament ja. Ho he fotut on tocava, ho he fotut a gaming. Streamem-nos.
Hombre, Rick Rook, crec que amb tu he jugat a Valorant. Suposo que estic compartint-ho bé. Ai, un segon. A veure, si podem posar una mica més de llum. Posem llum a la foscor. Això serà complicat, però ho aconseguirem. A veure... Un altre punt de llum sempre va bé. A veure... Sí. Bueno, això ja ho anirem millorant, És la primera vegada. Ostres, l'Euseta Folk, tu. Quants follows? Això ha sigut perquè he fet el follow aquell massiu amb aquella eina? O per què és degut, això? Predator Costas. Ah, perquè m'has anunciat. Hòstia, és que ara mateix estic sobrepassat. M'ha perdut. I on m'has anunciat? Vale, bueno, no ho sé, tu. Quin follon. Tinc el setup fet un Cristo. A veure, bueno, doncs potser que comencem, no? L'Euseta, gràcies. Ah, bueno, sí, doncs llàstima, doncs a dormir, a descansar. Suposo que se sent bé la música. El grup general. Ostres, hola, Mabel. Hombre, Margat, clàssic. Aquest és un... és un amic meu. A veure, anem a intentar fer alguna coseta de profit. Primer, el grup general. Gràcies, Mabel. El grup general és Streamem-nos o Gaming.cat? Ah, no, general creadors, vale. Hòstia. Mare meva. Ah, vale, clar, benvinguda. Ara ho veig, vale. Joder. Ai, se m'està notant una mica el tema boomer, però bueno. Vale, sí, no. Ja ho veig, general, és que no el veia. No el veia. Vale, a veure. Bueno, explico una mica el que faig. Vale, començo explicant. Tinc unes miniatures de trolls de Games Workshop. A veure si les veieu bé. Són aquestes d'aquí. Ui, es veu al revés. Així. Vale, i que bàsicament... Vaja, el Madrid ha empatat. Merda, no l'han eliminat. Llàstima. A veure, el zoom és una cosa que hauré d'anar mirant com queda. Doncs tinc aquests 3 trolls. Vale, perfecte. Aquí, a veure si ho enquadrem bé, això. Vale. Llavors la idea és començar a pintar-los, vale? Són trolls de... En principi són trolls de fantasy, però la meva idea és utilitzar-los a Blood Bowl. A veure, m'estan hostejant, tu. Amb un viewer. Doncs moltes gràcies. Ui, 5 espectadors. Molt bé, doncs... sí, l'utilitzaré per Blood Bowl. Els utilitzaré per Blood Bowl, vale? Perquè és un joc de miniatures de futbol americà medieval on es juga doncs amb nans, amb humans, amb elfs i també amb goblins, amb snotlings, i jo m'estic fent un equip de snotlings, i per l'equip de snotlings utilitzaré aquests 2 trolls. Aquest tercer troll serà per un altre equip que m'estic fent, que és un troll mutat. Si veieu, aquí té com una garra, com una mutació, vale?
Sí, se'm veu nerviós, oi? Clar, és que normalment streamejo una mica així amb la... Catajocs. Un saludo. Gràcies pel follow. No, és que normalment com streamejo així una mica amb la pitxa fora, doncs... I com a molt tinc un viewer que sóc jo, llavors és diferent quan ho fas una mica més... Com ho estic fent avui per primera vegada, que ho faig una mica més... de manera una mica més guai. Però bueno, ai, se'm veu bé, em veu guapo. Sí, les pluges de follow és com una mica momento american... Ai, com es deia jo? Ai, no me'n recordo. Venia aquella dels pètals de rosa a sobre. Bueno. Com es deia? Ara em quedaré amb el d'això. American Dream? No, com era? Bueno, és igual. Doncs això, us continuo explicant. Us aniré explicant les tècniques que utilitzo, ¿vale? Jo normalment pinto bastant ràpid i bastant efectista. No m'estiraré aquí 3 hores, bueno, segurament m'estaré més de 3 hores pintant aquestes coses, però no utilitzo tècniques molt depurades, molt detallistes, perquè jo tendeixo a pintar exèrcits de, potser són de 60 miniatures, llavors pinto una mica més rotllo fast paint. Llavors utilitzo tècniques com la que començaré avui, que són tècniques de contrast, ¿vale? El Citadel té unes pintures que es diuen contrast, que sobre unes imprimacions de color específiques t'estalvien molts passos per fer una base a la miniatura. American Beauty, gràcies, Pulga, tio. És que estic una mica abrumat. Espero estar una mica més fresc quan m'acostumi a tot això. Sí, la fanfàrria del Final, que no falti. Ah, sí, he rebut un follow. Daga, gràcies. Catajocs també, gràcies. No sé si us ho estic dient a tots, gràcies. Estic donant gràcies a tots, però bueno. Bueno, continuem. Bàsicament, ara veureu com s'aplica. Wanderius, gràcies pel follow. Estem aquí pintant miniatures. Començo, perquè és que si no es farà això llarguíssim. Començo amb el contrast. El contrast és com una tinta, ¿vale? El que farà és que la pell agafi diverses tonalitats, perquè com és una tinta que es cola per als huecos de la miniatura, doncs farà aquest efecte molt ràpidament. Llavors, per aplicar-ho, utilitzaré un pinzell d'aquest, Escoda, marca de Barcelona. Número 1, és pell de Marta, ¿vale? No m'agrada que sigui pell de Marta, però per tinta s'ha d'utilitzar aquest tipus de pinzell. Després per pintar amb pintura acrílica jo utilitzo un sintètic, que fa poc que l'utilitzo i m'està agradant bastant, però per aquest utilitzaré el 0, abans us he ensenyat l'1, però és el 0. Aquí, 0. El 0 és una mica més gran, perquè pugui... No, el 0 no és una mica més gran, és l'1. Era l'1. O potser tiraré per una mica més gran. Bueno, de moment tirarem per aquest, que em donarà més precisió. Després també tinc el 0,2 que és més petit. I si no, ja hauria de tirar per algo molt més totxo, que és aquest. Però bueno. De la Marta dels Caricús. Marta és com una espècie de... com mangosta o com alguna cosa, un animal així semblant
una espècie de guineu o alguna cosa així. No m'agrada gaire que utilitzar pell d'animal, però bueno, intentarem passar-nos al sintètic sempre que es pugui. Puga, tu també pintaves coses? Molt bé, doncs, aquí teniu la pintura. Potser això hauria de fer una mica més allunyat, tot això, però bueno. Aquí teniu la pintura i bàsicament és molt fàcil, És agafar i fotre-li. És que és molt a saco. Ja començo aplicant. S'està veient bé, oi? Com veieu, soc bastant generós amb el tema perquè m'interessa que... Blue Bowl també jugaves. Bueno, ara les pintures han evolucionat molt. Ara hi ha unes tintes que es diuen shades que fan això, que tu dius agafar, és com agafar aigua bruta i enfosqueix la miniatura. Espera't que em posaré una eina per escoltar-vos quan em parleu, perquè si no, jo no sé com fer-ho i ho faig amb una eina que es diu Chatty. I ara quan parleu em sonarà una campaneta. Doncs el que et deia... Mira, ara per exemple... Sí, una Chatty, jo també ho penso això. Quan es diu Chatty de chat, sona una mica... Hirocus. Gràcies pel follow, Hirocus. Doncs el que t'explicava ara en unes tintes, per exemple l'Agra Exershade és la més coneguda. Què és això? Meravellosa melodia, gràcies. Mira, això és el Pretzel. És un programa per... Bueno, suposo que no sé si el coneixereu, suposo que sí, per fotre música així, sense preocupar-te per als drets. Són com unes ràdios. Aquí. Veieu com està quedant la cosa? Ja comença a veure's l'efecte, vale? El truc està una mica en deixar que s'encharqui lo just perquè deixi aquest efecte, però no massa perquè no tapi els detalls ni... És trobar-li el punt just, vale? Jo no sé si ho estaré fent el més òptim possible perquè entre tot el mogollon, tot el follon aquest que tinc aquí, la melodia del Final, sí, vale, ja m'imaginava jo que dic, bueno, la melodia aquesta del Pretzel. Sí, Vargat, perquè el Vargat l'altre dia estàvem parlant precisament d'això, perquè ell també estava pintant una miniatura. I jo li dic, tu has de ser generós, sense passar-te, però has de ser generós, però clar, això fins que no ho veus. Doncs sí, la música del Final me la vaig posar de follow perquè dic que és total. T'aboca a temps passats, i no tan passats perquè fa poc va haver el remake, que per cert estic jugant aquests dies i m'està agradant molt. Doncs és una tècnica que es diu dipping. No es fa amb aquest tipus de producte, però sí que hi ha tècniques de submergir la miniatura amb unes tintes o vernissos. Però, clar, si la submergeixes et pot quedar un Cristo. La gràcia és que encara que sembli que vagi a saco, vaig regulant molt la pintura. Si volgués anar més a saco, utilitzaria el wash brush que tinc per aquí, de Citadel, que ell sí que pot agafar molta tinta i de fet segurament m'aniria millor. Però com és la primera vegada que aplico aquest contrast, vull fer-ho així una mica amb calma. Segurament vaig perdent de plano la miniatura perquè la vaig movent, però bueno, intentaré anar-ho corregint.
Però bueno, anem fent-ho. No estic anant gaire... M'agrada anar més ordenat. Però bueno. Així va quedar la cosa. Intento fotre-li per tot arreu, però bueno, si hi ha zones que tinc molt clar que no aniran d'aquell color, doncs ja les pintaré després i les deixo de blanc, si m'interessa. Potser sí que m'interessa deixar-les algunes de groc i després posar una tinta, com per exemple les parts aquestes que són més escamoses, sí que les estic pintant de groc, però després sí que hi aplicaré una tinta diferent, perquè les parts aquestes vull que tinguin un altre color. Uf, quin caos, estic pintant molt caòtic avui, per què serà? Ui. Bueno, doncs anem fent. Crec que el pretge d'aquest és una mica repetitiu. Hauré de canviar la música perquè m'està sonant massa ja aquesta cançó. Sí. Crec que només he pillat la ràdio que tindrà una cançó. Ara ho canvio. Aquí ho fallo. Aquí no he polit, això és una arribada, és una marca del molde de la matriu. L'hauria d'haver tret. Això em fa una mica de ràbia. La puc treure després i pintar-hi a sobre. A veure... Acabaré pintant la càmera. Bueno, la càmera que és el mòbil. Perquè les meves càmeres són mòbils. La que grava així en primer pla és el meu mòbil titular i aquesta d'aquí és un mòbil vell. A veure... Espera, vaig a canviar la cançó perquè és que si no sembla una tortura xina això. World Station té 300 i pico songs. Hombre, són músiques del món, O sigui, aquí pot sortir de tot. Tarquito, gràcies pel follow. Gràcies pel follow. No sé quants follows porto ja. Però bueno, clar, normal, això és l'efecte pulga introducing me. Bueno, si voleu que canviï la música o alguna cosa, m'ho dieu. Jo realment m'he de mirar el tema del copyright. A mi m'agradaria ara posar aquí música que m'agrada a mi, però no sé si tindria problemes de... A veure, que ningú em veuria i segur que ningú em diu res. Però m'agradaria saber-ho i ho he de mirar. Si ara aquí foto, jo què sé, qualsevol artista conegut, que després a l'stream em pugui saltar algú de drets d'autor. Bueno, ja anem acabant. La veritat és que ara quan s'assequi, Déu-n'hi-do, el contrast com se les gasta, El producte està molt bé. A veure...
Bueno, ara estem fent un viatge pel món. Ara estem passant per París, la ciutat de l'amor. Pintar mirant la càmera és una mica impossible. Si em poso una mica més a prop, m'agafarà demà, tindré l'esquena que no m'aguantaré dret. A veure... Ah, sí, mira, si t'hi puc veure els followers aquí, tinc 25 followers. En tenia 15 o 16 abans. O sigui que l'efecte creadors és bastant surreal. Molt bé, ja estem acabant. Ara hi ha l'efecte aquell de penses que estàs acabant, però trobes raconets per tot arreu. Raconets de la mini que no estan pintats i t'estàs més temps del previst. Hòstia, és que a la càmera es veu millor que aquí. L'orelleta. Ui. L'orelleta. Ed Cavaller. Moltes gràcies pel follow, Gràcies. A veure... Gràcies. A veure, jo de fet estava una mica a l'òrbita, perquè a Gaming.cat formo part des de fa bastant temps, una mica, sobretot per jugar, per trobar gent per jugar. Tothom l'havia pintat de petit, vale, molt bé, però una cosa de petits, que també els grans també ho podem fer. Sí, és una cosa que abans es feia molt de petits, però és que ara quasi no hi ha nens petits que ho facin, perquè el hobby s'ha tornat tan car que és complicat. Però sí que hi va haver el boom, als 90, i ara, com que els nens estan per altres coses i suposo que el Warhammer no arriba a aquests nivells. Els lagartos, hombres lagarto de Warhammer. Jo, de fet, Fantasy no ho he tocat gaire, la veritat. Ho estic tocant més en Blood Bowl, perquè estic agafant minis de Fantasy conversionant-les per Blood Bowl, que no pas el d'això en si, el Fantasy en si. Jo soc més de 40.000, però com us deia, jo a Gaming.cat buscava jugadors per jugar a temes i tal, i a Youtubers.cat també havia estat, perquè vaig tindre la meva època... Ui, em sents fluixet? És que parlo fluixet, però m'ho puc posar així una mica més a prop. I llavors no se'n veu el jeto. Espera't. Farem una mica de... replantejarem el setup. Per poder tindre el micro. Tot això ja millorarà, Ara crec que s'ha fotut la càmera, aquesta càmera d'aquí. Bueno, no passa res. S'ha fotut la càmera general, veus? Això em passa per tocar les coses. A veure si puc posar-la així.
Sí, això és un troll de Rio de Age of Sigmar. Ara es diu Age of Sigmar, el fantasy. A veure, espera't, que... A veure si puc... Ah, no, mira, és que s'ha aturat el servidor de la càmera. Torno a posar-lo. A veure... Ara, perfecte. Bueno... A veure... Doncs això sí que és Warhammer, això és un troll... No sé com es diuen, no es diuen trolls ara ja. Però sí, és de lo que es deia Warhammer, ara es diu Age of Sigmar, però és el Warhammer Fantasy, és de Games Workshop. A veure... Em sents bé, no? Ara se'm sent bé. He posat el micro més a prop. Vale. Doncs... Orcos o ogros? No, són trolls. Els trolls... A Fantasy no sé amb què deuen anar, amb goblins, amb snotlings, amb coses d'aquestes. Orcos també podrien anar amb trolls, o sigui, tampoc són faccions molt poc afins. Xupacabres, també. Si al final... Bueno, anem a veure si queda alguna part per pintar. Aquí. Vale. Molt bé. Jo crec que potser aniria millor la càmera un xic més lluny. Ojo, right. No m'hauria de sonar aquí una pedazo de música, no em surt l'advertència. Doncs una raid de 3, la meva primera raid, hòstia, que grande. Moltes gràcies a LC Stronghold. I un follow. Gràcies, Pinktiefling 94. I gràcies Roll to the Future i gràcies Detective Papaya pels follows. Moltes gràcies. Perdoneu, família, avui s'ha tenit molt de marxa de dir a dormir bona nit. Bona nit, Pulga. Gràcies per tot, tio, que m'has ajudat un munt avui. Que el Pulga m'ha ajudat a tot el tema de la inscripció a creadors. Estic intentant repassar les coses, però bueno. Som una associació de jocs de taula. Els dimecres juguem en català. Ah, molt bé. Jocs de taula, però teniu un club o jugueu online a jocs de taula? Sí, exacte. Ah, hombre, Kowalski. Què tal? Sí, és contrast. És Yanden Yellow i l'estic aplicant sobre una base de Corax White i m'està quedant una pell. Mira-la, tu mateix, jutja tu mateix. S'ha de secar encara, però la base ja està feta. Vull dir, aquí ara li fots uns quants detalls i tal i et queda de puta mare. A veure, que això m'interessa, el que em diu la o el Pinktiefling 94. Sí, és de creadors, la Motichan i el Camon. I a quina eina jugueu? Amb Tabletop Simulator? O com jugueu online a jocs de taula? Necessito paper de la cuina, no n'he portat. Per fer contres no en necessito, però bueno, sacaré aquí. A veure...
Aquest ja el tinc fet. Ara podria pintar-me aquest de groc també. Ai, espera't, he vist una cosa que no està. Depèn del joc, però sí. Tabletop Simulator, Board Game Arena, el que sigui. Sí, és veritat, els trolls, bueno, un troll de Rio pot ser blau. Però sí, poden ser verds, normal també. Però a mi m'agrada fer-los una mica diferents. Aquest és per un equip de Snotlings de Blood Bowl. Els Snotlings seran verds i m'agrada que els trolls siguin grocs per donar la nota de color. Després, l'altre troll que tinc, o sigui, tinc dos que aniran de groc per a l'equip de Snotlings i aquest tercer que anirà de lila, el pintaré de lila, perquè és per un equip d'Underworld, que són com un equip de goblins, scavens i trolls amb mutacions. Llavors els colors ja són poden ser una mica més locos. Doncs jo el Tabletop Simulator últimament me'l vaig comprar i vaig flipar, perquè jo tinc una associació de jocs de taula, un club físic de jocs de taula, i en el club jugàvem a jocs de taula, però amb el tema del confinament se'ns ha fotut una mica l'assumpte i no podem anar tan sovint com voldríem. Llavors, per exemple, amb el Blood Bowl juguem el joc de Blood Bowl 2 de PC, a part de que juguem la lliga presencial també al local, però clar, al no tenir l'horari de nit així ens ajuda a treure'ns el mono. I es diu Irregulars de Plan B, l'associació. Si ho busques Irregulares Plan B, a Google et sortirà. Posaré el link al meu About, al meu canal, perquè formo part i a vegades faig stream amb ells també i tal. I vaig descobrir el Tabletop Simulator per poder jugar amb ells també. Espera't que m'ensenyaré aquí la mini com està quedant. I el tema és que vaig flipar amb el Tabletop Simulator i els hi vaig comprar a uns amics meus, el Vargat, que estava per aquí fa un moment, i a l'Helix, i hem estat jugant a això, Irregulars de Plan B, que el Kowalski també ho és l'associació. Hombre, el Codo, clar, és un clàssic, el Codo, sí, i tant que el conec. Sí, és que som una associació que som relativament jove, ara crec que farem 4 anys, però anàvem a una tenda que es deia Plan B, a Gràcia. Estem a xarxes, sí, tenim sobretot és hi ha Twitch també d'Irregulars, que el porto jo. Hem fet uns quants podcasts i tal, i algunes partides. Estem a iVoox, a Spotify, perquè tenim uns podcasts on parlem de coses. Tenim l'Instagram, el Twitter, crec que també tenim, Facebook i la web. He de fer un Linktree o alguna cosa, he d'ordenar-ho tot, perquè soc jo el que porto tot el tema de la web i temes així tècnics d'internet els porto jo. Doncs això, el Tabletop Simulator. Sí, vaig flipar, els vaig comprar als amics meus, ells també van flipar i vam estar jugant al Gloomhaven i a un munt de jocs. Després ens vam posar amb altres coses, però el tenim allà, el Tabletop Simulator, i ens va agradar moltíssim i m'agradaria jugar a jocs, la veritat. Música una mica inquietant. 8 espectadors, mare meva, tio. Per mi això és un logro, és un achievement. A veure, no sé si continuar amb aquest. Hòstia, encara li veig parts que no. Té de color. Mira, aquí, veieu? Aquí falta. No acabaré mai, Entre que xerro i tot. Doncs com és que coneixes el Codo? Roll to the Future. Crec que ells també estan en una associació de Montmeló. El Codo i el Toni. I algun altre de la nostra associació també estan a una associació de Montmeló. Potser els coneixes d'allà. Jo crec que aquest color base ja està. Continuarem aquesta mini, vale? Perquè jo crec que si no, l'stream serà un conyazo.
Llavors intentaré ara continuar amb aquesta mini com pugui, per no tindre que no repetir el mateix pas amb una altra mini, que seria una mica tediós. Hòstia, una array de 50 és... Joder. I tant, i tant. A veure, Va, anem a pintar la cabreta aquesta, vale? La cabreta aquesta que du penjant la pintaré també amb un altre contrast que tinc per aquí. No ho pintaré tot en contrast, després començaré a pintar amb pintura normal, però... Bueno, aquí tinc les pintures. Bueno, part de les pintures. Utilitzaré el Snakebite Leather, que és com un marró. La veritat és que no crec que quedi gaire bé, perquè s'assemblarà molt a aquest. S'assemblarà molt a aquest. No sé si s'hauria de pintar-lo amb un altre color. Però és que la cabra... Poques opcions tinc per la cabra. Provarem amb aquest i així donarem temps a que s'assequi la resta de la mini. I així podrem pintar també altres parts. Ai, no m'agrada com ho tinc muntat. La inclinació no m'agrada. Perquè això hauria d'estar al revés. Així i pintar al revés. Però bueno, això ja ho millorem. No sé jo si podria fer una mica així... No, ara la liaré, perquè ja no estaré tan còmode. No, crec que així... No. Posarem així... Vale. Molt bé, doncs ara pintarem la cabra i és la mateixa tècnica, o sigui, és a saco, vale? Us dic que no quedarà gaire diferent, no contrastarà gaire, i això a mi m'inquieta una mica, però bueno. Però com que aquesta part d'aquí no tindrà aquesta tonalitat groga, doncs esperem que la cabra destaqui, perquè com la cabra no es vegi bé, la repintarem. Perquè ja ho estic veient, que està quedant molt semblant. I això no es pot permetre. No, horrible. A veure... Molt bé. Esteu molt callats, què passa? Us heu pirat tots, no? Ja deia jo que era massa maco. Pues la cabra ha quedat així. A veure si quan es sequi canvia una mica la cosa, però ja us dic. Una icona per les recompenses de canal. Ah, sí? Això és una cosa que m'he de mirar. No, les recompenses de canal. Això és allò que quan et fa sub... Et tinc de fons i vaig mirant. Ah, molt bé. Està bé, si puc fer companyia, tu. Quan sigui afiliat. Ah, vale, clar, perquè això és que mira, ahir, per exemple, que estava veient l'Enric tocar la guitarra, que crec que ja és afiliat, li vaig fer el sub i llavors em van donar un emote, no? Un emoticono, suposo que és això, no? El que vols dir? És que sóc una mica...
O sigui, jo de Twitch, sí, d'espectador i tal, però de streamer, bueno, una mica el que veieu, però poco más. No sé. Un ganivet, un papriqui, com una guindilla, no? Un pebrot vermell i pebre. I són d'algun ganivet, guindilla i pebre per alguna raó? Fas cuina, potser? Vale, ara hem de decidir com farem el taparrabos aquest que té aquí. I jo crec que el podria fer blau o el podria fer vermell. Jo crec que el faré vermell. Ah, vale, sí. Hòstia, això... Diria que ho vaig activar, però crec que no està activat. Ah, fa receptes en directe, com mola. Jo vaig activar l'Streamlabs, una extensió o alguna cosa així, i em va començar a dir, com vols que es digui la teva moneda? Què vols que facin a canvi de la... Ah, vale, de ser afiliat. Bueno, pues suposo que se m'activa. Ho tinc activat, però suposo que fins que no sigui afiliat, res. Sí, però si no ho veus al canal és que no ho he activat bé. A veure si ho puc veure, això, com... Això crec que obrint el meu canal ho veuré en seguida, no? Ho veuré en seguida, no? Streamlabs... Sí, els loyalty points i tot això, però... No sé si és tan fàcil. No, em faltarà alguna cosa per fotre-li. Ui, ara he fet una cosa aquí. Uah, ara acabo d'obrir un menú i... Bueno. Ah, sí, és això que em surt aquí. Els minifolls, sí. És la... Si passes el cursor per sobre la pantalla i et surten els overlays aquests, surt la d'això. Uns són de Twitch i els altres són de Stream Elements. Clar, el meu és de Stream Elements, segurament. I després hi ha els de Twitch que et surten a sota de la caixa de text per escriure al xat, no? Vols dir que vas apretant i et van donant puntets i llavors els pots gastar per fer-li fer coses al... Vale. Veus que bé, ja hem après més coses. Es veu bé tot? Estic mirant el meu stream. Home, sí, no? Per gravar-ho amb mòbils. Jo crec que està prou bé. A veure... Vale. Estic fent una mica de neteja a l'escriptori perquè he obert milions de coses en un moment i m'agradaria veure el rendiment de la màquina. Perquè tot va molt holgado. Vale, doncs continuem. No sé què deixar-me obert mentre estic fent stream, si l'Streamlabs o alguna pàgina de Twitch d'aquestes de Stream Manager o no sé què és més pràctic. Així que fas receptes en directe, o sigui la gent et diu el que té la nevera, per exemple, i tu li dius, pues mira, amb el que tens pots fer això o pots fer allò. Pintarem vermell, vale? Pintarem vermell. Blood Angels Red, contrats també, per variar. Al principi tots són contres per fer les bases. Vale, fas un plat tu, cada cop.
Que té esto, vale. Perquè això que acabo de dir suposo que és molt complicat. Bueno, de fet, jo crec que hi ha un programa del... Com es deia, el Marc Ribas aquest, no? El Brutal, que feia alguna cosa semblant. Per això m'ha sortit. Bueno, doncs anem a posar el vermell. Ara sí que he de començar a ser una mica més precís. Ja no puc anar tant al loco. Ah, mira, ara m'ha sortit aquí. Sí. Suposo que és perquè estàs parlant molt, llavors ell diu, ei, aquest tio és un spammer, i jo li he de dir, no, déjalo pasar. Sí. Com si tingués aquí una marabunta de gent, saps? Això ja miraré perquè potser ho hauria de desactivar de moment. Fins que no sigui famós, no? Vale. Molt bé. Vale, doncs ja ho miraré. Perquè de fet ara no sé ni per on començar. Bueno, hauré de googlejar-ho. Clar, fonèticament potser escrius alguna cosa per fer una paraula malsonant i això ja t'ho baneja. Vale, anem fent el vermell per aquí darrere. I aquest vermell ja estaria. Com veieu, a veure, són colors que són bàsics, vull dir, al final no tenen gaire relleu, no tenen gaire profunditat de llum. Després ja podem anar afegint llums o afegint tintes per acabar de realçar la miniatura, però la base està molt bé. No sé si tinc que fer alguna altra cosa més en vermell. Hòstia, això és que veig la miniatura, té uns detalls. Ara estic veient aquí darrere que el cinturó no és un cinturó, són un esquelet, unes mans lligades. És com que ha agafat un snotling i l'està utilitzant de taparraos, tia. És brutal. Doncs això ho hauré de pintar de colors. A veure, aquesta música no m'agrada, em sap greu, Mira, celta, això m'agrada més. Hòstia, és que fotria Spotify, però igual em foten un algo, no? Em diuen, ei, tio. A veure. Tu ho fas i no t'ha passat mai res. Doncs ho faig, jo em quedo més en plan. L'únic que no tinc el Premium, sortirà potser. Doncs jo ho faré també, perquè si no... Mira, de fet, no sortirà ni publicitat, perquè la posaré de la meva collita personal. Posaré Pony Pisador, que últimament estic molt a tope amb aquesta gent. Molt a tope, m'agraden molt.
Potser sona una mica massa fort. Ara ajustarem una mica. Vale. Si creieu que se sent molt fort, m'ho dieu. Ara pintarem os. Llavors, per pintar os, ja començarem a pintar amb pintures de veritat. Tinc diverses opcions. Llavors, normalment la base, depèn de quin os vull que sigui, la base ja és aquesta Thundry Dust, un color ja bastant os, o si vols partir d'una base més fosca, tinc aquest, l'XV88. Després, per fer-li la llum, llavors ja podem anar a un Ushabti Bone, que com podeu veure és la versió. Es poden aplicar com vulguis, inclús pots aplicar els tres si vols aplicar-li més matisos. Però bueno, a veure, però a veure, llavors començo. Jo crec que en aquest cas ho faré més pujadet, faré un os més pujadet. Començaré pel Thundry Dust. No faré l'XV88, perquè són colors molt ocres, és molt ocre i crec que no ressaltarà. Vale, Thundry Dust. Aquí ja sí que utilitzaré el pinzell aquest. Barroco Sintético de l'1. Vale. I això ja és una pintura acrílica, ja és molt més espessa. I la paleta no la tinc humida, hauria d'humidificar, però bueno, és igual. I això és una paleta que em vaig muntar jo, que és paper de cuina amb paper de forn a sobre. I si el paper de cuina està humit, llavors bàsicament et manté, sense aigua líquida, et manté la pintura al punt perquè no s'assequi i poder pintar més estona. Vale, doncs comencem. Doncs com tot això és os, ja li foto l'os per aquí. Sí, aquí és important anar jugant amb l'aigua també i aconseguir la textura idònia de la pintura. La pintura acrílica aquesta de Citadel normalment és massa espessa per aplicar-la directament. Llavors l'aigualeixo una miqueta i per tindre una textura semblant al iogurt líquid, com si diguéssim. Molt bé. És difícil,
està pintant condicionat per la càmera. Bueno. Vale. I ara estem tenint a l'os. Els colors base normalment podeu pensar, hòstia, està quedant una mica justet, no, tot? Però clar, és que és la base. Després aplicarem unes coses per acabar de fer que no sigui un color pla, sinó que sigui una cosa una mica més en profunditat. A veure, pillam-nos per aquí darrere. Vale, llavors aquesta part d'aquí, a veure la barbeta. Ei. Sí. Llavors, vale, aquí darrere. He d'anar en compte una mica com agafo la mini, perquè encara hi ha parts que estan una mica molles. Llavors aquí hi ha com unes tires, aquestes tires d'aquí, que les pintaré de marró, perquè són com unes tires que s'ha lligat aquí per aguantar el cos, que vull que ressaltin. I això ho faré després. Bueno, aquí a l'os d'aquesta part ja està. Més ossos. Doncs aquí, per exemple, encara que estic pintant sobre una part que està una mica humida, però bueno. Uf, aquí m'he deixat una part. Més ossos. Aquí hi ha un ullal. Crec que hauré de millorar l'angle de la càmera, perquè jo pinto per mi i llavors no es veu. Però bueno, això ho millorarem.
Vale. Vaig mirant, vaig repassant que no em deixi cap part. Vale, les ungles. Les ungles, important. Uf, aquí sota d'aquest peu m'han quedat blanc. També l'he de repassar. Vale, i les ungles. Important. Una pica. Anires al patineta. Ei, manirs, manirs, manirs de tota mena. Bueno. Uf, el sobaco. No hi ha res escrit. Bueno, jo crec que ja estan ungles, cuernos, ungles de les mans, dels peus, ullals. Home, és difícil, depèn de la figureta, depèn de la tècnica, però una tarda, 4 hores, potser sí. 3 hores o 4. Si és que això encara que sembli que li queda poc, bueno, pot ser que és que amb el contrast sí que vaig molt més ràpid. Depèn de les tècniques, però sí. Normalment, quan més ràpid vas, menys detalls té la mini, menys currat queda. Quan més hores li inverteixes, doncs millor et queda. És obvi, no? Però jo intento ser ràpid, i ràpid però resultant, que quedi bé. Però llavors, clar, si he de pintar una unitat de 10, doncs vaig molt ràpid. Els pinto en sèrie i vaig més ràpid. Intento que quedin bé i tal, però si he de pintar el capità, per exemple, doncs potser sí que el capità l'inverteixo més hores i potser sí que em puc estar tota una tarda o no sé. No, és que sempre m'ho pregunten i a vegades intento comptar-ho, però no... Bueno. Vaig a fer-lo del marró, ara. Bueno, no, vaig a fer el bronze. Ara utilitzarem aquest Baltasar Gold. Que encara que es digui que és Baltasar Gold, és tirant a bronze, però bueno. I aquesta pintura, que com veieu ja ha passat millors dies, té aquest efecte com metal·litzat. I és per aquesta cosa d'aquí. Que això és un casc d'un Stormcast. És com una espècie d'humà com mig celestial o alguna cosa així. No em sé el transfons, la veritat.
Bueno, veieu com més o menys... Hòstia, però m'està costant